Escenaris, cinema, arts plàstiques, lletres, tendències, innovació, exposicions. És cultura. El Bulevard dels Francesos és l'última novel·la de l'escriptor valencià Ferran Torrent. Dues narracions paral·leles, una ambientada en la València dels anys 60 i l'altra al 2004, s'entrellacen per dibuixar la clandestinitat dels anys del franquisme. En aquesta entrevista ens explica quant temps ha dedicat a aquesta novel·la i com van ser els seus inicis en el món de l'escriptura. Dues històries, una que passa l'any 62 i una altra present el 2004, que tenen relació una història amb l'altra. I en la història de l'any 62 el que trobarà és, doncs, a veure, per sintetitzar-ho, perquè passen moltes coses, hi ha molts personatges i passen moltíssimes coses, però per sintetitzar són tres joves que pertanyen al Partit Comunista, que no estan d'acord amb la línia del partit perquè la troben un poc tova, i a partir d'aquí comencen a passar coses molt imprevisibles a causa d'aquesta dissidència. Doncs es lliguen de forma moral, en aquest cas, no? És a dir, és una forma de dir com eren la gent, perquè jo aleshores som xiquet, i com som ho podem ser ara també, no? És a dir, explicar la involució ètica i moral que hi ha hagut en la societat durant 40 o 50 anys, bueno, 40 o 42 anys. És la forma d'explicar, no? És a dir, tots els savis com han canviat el paisatge, com ha canviat la forma de pensar, com l'ètica ha canviat també absolutament, no? Té una relació moral i ideològica amb el passat. Una de les lectures podria ser aquesta, no? La involució ètica, però també hi ha altres lectures, no? És a dir, que la tolerància, que la humanitat, que el factor humà està per damunt de les ideologies, que l'educació i la intel·ligència és més important que l'adoctrinament ideològic. N'hi ha tantes coses i tantes lectures que hi ha les lectures conscients de l'autor i després les lectures que fan els lectors també, no? Va sorgir perquè tenia necessitat, és a dir, jo he fet moltes novel·les sobre València, havia tocat els anys 70, els anys 80, els 90, els 2000, i no és que vas dir, ara falta tocar els anys 60, la dècada dels 60 i vaig a fer una novel·la als 60. No, és que el que jo tenia pensat coincidia justament en el desenvolupisme industrial, en què la gent ja s'estava oblidant de la guerra civil i per tant ja pensava en altres coses, entens? En comprar-se el cotxet, en fer-se la caseta de camp a poc, ells que se la feien, els treballadors, estic parlant, i les classes mitges doncs no eren igual que les classes mitges d'ara, que abans de la crisi ho hem viscut tots com a rics, no? Sigui en classe mitja o en classes mitges que havien d'estalviar i tal, perquè el futur no és que era incert, però la classe mitja aleshores no guanyava tants diners com la que ha passat abans de la crisi i això, no? Per tant, tenia la necessitat d'explicar tot això i quan tu tens la necessitat acabes fent les coses, no? Perquè és una novel·la d'aquelles que se te clava el cervell com una paparra, que al final estàs disposat a fer-la, passa el que passa, no? Bueno, n'hi ha cruels, n'hi ha bondadosos, hi ha gent il·lusa, hi ha gent que té moltes il·lusions i després també hi ha gent que, sobretot en el pla narratiu actual, que és gent desil·lusionada, desencantada i que viu instal·lada en el cinisme. Bé, és una mica relatiu perquè és una novel·la que fa 6 anys que vas començar a pensar-la, mentre feia altres novel·les anava agafant apunts, perfilant personatges, però tal com la vas pensar al principi, el que ha resultat al final era canviat absolutament, no? Però això sol passar sempre en totes les novel·les, no? Però ha sigut una novel·la molt treballada perquè he hagut de fer molt de treball de camp, és a dir, preguntar a moltes persones, acudir a llibres i tal, per conèixer l'època, per conèixer com funcionava la policia, com funcionaven els partits en la clandestinitat, en fi, moltes coses. Per a mi una bona novel·la meua és aquella que acaba sent una novel·la que és la que a mi m'agradaria llegir. Bona, satisfet. És a dir, jo he fet aquesta novel·la, em sento satisfet perquè és la novel·la que a mi m'agradaria llegir. He fet altres novel·les que dius, no, aquesta novel·la no m'agradaria llegir. A la qual cosa vol dir que he fallat en la novel·la, no? Però amb aquesta tinc la seguretat que
jo no diré que és bona, això ja s'ho carregarà els crítics i la gent de dir-ho, però sí que he fet la novel·la que jo volia fer.